Rentar-se la cara amb aigua freda, he escoltat. Jo crec que repòs, dormir i abstinència. Sí, jo també. Una dutxa. Jo ho he vist en sèries i això, però no sé. Beure aigua. O algun batut que es troba per internet. Beure molta aigua. Sí, un batut de plàtan amb mel. Dormir molt, dormir molt. Dormir, la mona. No, jo no crec. Jo crec que no. No. L'empitjora. No, al contrari. No, més bé et desgasta. No, empitjora. L'empitjora. No. L'empitjora. No, l'empitjora. Jo crec que tot és psicològic. No ho sé, crec que no, però no. Potser. Potser perquè estàs com més alterat, no? L'alcohol fa que t'alteris més. Ni de conya. Ostres, no sé. No. Home, el subidor, no sé. Ni de conya. No, l'alcohol no millora ni el nostre rendiment físic ni el sexual. Ens pot donar sensació d'eufòria, però això pot fer que perdem el control i prenguem decisions equivocades. I no feu cas dels falsos mites. El millor remei per la ressaca és el repòs, beure molta aigua i, sobretot, no beure més alcohol.